El sector de les tecnologies de la informació i les comunicacions és un dels sectors clau de Barcelona i de Catalunya per l'impacte que suposa en la millora de la competitivitat del país. La cultura de la innovació està molt arrelada a Barcelona, on s'ubiquen la gran majoria de les empreses del sector. S'han invertit grans esforços per impulsar el sector, estratègic per al futur empresarial i social de la ciutat, en una economia globalitzada i amb una demanda creixent de serveis adreçats als ciutadans. Barcelona disposa d'un ecosistema ideal per a la creació i el creixement d'empreses TIC. L'àrea metropolitana de Barcelona té infraestructures de primer nivell, com el supercomputador Mare Incognito, el sincrotró Alba, universitats tècniques, centres de recerca i transferència tecnològica, incubadores i talent competitiu, així com una massa crítica molt important d'empreses. La decidida aposta per la recerca i la transferència tecnològica com a font de competitivitat ha situat Barcelona en una destacada posició mundial en producció científica. En un exemple més de la política de col·laboració públic-privada que es du a terme a la ciutat, Barcelona compta, entre d'altres, amb el clúster d'empreses digitals i de comerç electrònic que va néixer fruit del treball entre l'administració i els propis agents empresarials gràcies a la seva capacitat de treballar en xarxa. Aquest èxit de la política de clústers ha contribuït a la consolidació del sector a Barcelona, sense oblidar altres factors com ara la gran experiència de la ciutat en l'organització d'esdeveniments a l'avantguarda tecnològica i que li han permès ser Mobile World Capital i posicionar-se al top global de la tecnologia i les comunicacions mòbils. Per tot això, Barcelona està anomenada Capital Europea de la Innovació.